El mosquit tigre va arribar a Olot als entorns de l'any 2013, però amb molt poca presència. El 2014 ja va ser una presència més activa, va tenir una presència més activa i es va començar ja a fer algunes accions d'informació a la població. És durant el 2015, sobretot l'estiu del 2015, que tenim una presència ja important a la ciutat i que ens comença a alarmar. Llavors ens reunim amb els tècnics de Medi Ambient i el que fem és proposar una campanya, sobretot pensant en escoles i instituts, és a dir, jardins d'infància. És a dir, el que ens preocupa més és la població infantil i, per tant, iniciem unes tasques o unes propostes ja encaminades a prevenir i la presència del mosquit tigre en la població infantil. És evident que ens agradaria arribar a tota la població d'Olot, però en aquests moments, per la rapidesa de l'acció, calia actuar a el que són els més petits, els més febles. El mosquit tigre s'instal·la i reprodueix on hi ha aigua envasada. Per tant, el primer objectiu d'aquesta campanya és eliminar la presència d'aigües envasades a l'interior dels recintes escolars o a l'entorn d'aquests recintes, que també poden afectar doncs, el recinte escolar. Amb els caps de manteniment de les escoles, instituts i jardins d'infància, els hi vam explicar com havien d'actuar en aquest sentit. S'han fet algunes actuacions pertinents des d'ells mateixos de l'interior de les escoles i el que ens han fet arribar alguns mestres és la necessitat d'actuar també a l'entorn de les escoles, perquè hi havien edificis privats, cases particulars o algunes instal·lacions privades que tenien també aigües residuals en aquestes zones. L'altra cosa que vam programar també és una campanya d'eliminació del mosquit tigre a el que són a l'entorn de les escoles, com deia abans, però en els punts aquests conflictius que ens afecten ja a la ciutat, que són els imbornals, la recollida d'aigües plujanes, doncs es recullen a través dels embornals i aquests embornals doncs, tenen aigua envasada en el seu interior perquè no faci males olors. Llavors, el que hem fet és actuar amb l'empresa que fa els tractaments contra fauna salvatge a la ciutat d'Olot per fer un tractament en tots els embornals que estan a l'entorn dels edificis escolars. Aquesta serà l'única i darrera actuació d'aquesta campanya i llavors a partir de la primavera següent començarem ja amb altres campanyes i amb altres activitats importants per prevenir el mosquit tigre. En concret avui el que fem l'actuació és en 25 punts de la ciutat, que són totes les escoles de primària i secundària i llars d'infants, tant que siguin públiques, concertades com privades, i també fem una actuació important a l'entorn del CAP, on hi ha els serveis de salut de la ciutat, perquè a l'entorn d'aquest servei, d'aquest edifici, hi passa el riu Fluvià, i amb l'avinguda del riu que hi ha hagut aquest estiu doncs, s'han quedat algunes bases, i en aquestes bases s'ha acumulat la presència doncs, de mosquit tigre, doncs, que és un lloc, un punt important per a ells per poder-se desenvolupar i poder-se reproduir. Per tant, aquí a l'entorn del CAP, de l'avinguda de Santa Coloma, també hi actuarem avui. Per tant, són 25 punts que estem treballant. Bueno, el que fem és l'utilització d'un plaguicida, és un plaguicida granular, com una dosi determinada en funció de la capacitat d'aigua que podem tenir a l'imbornal o a la zona on volem atacar, es tiren dosis en funció d'aquest volum d'aigua. Aquest producte és un efecte retardant, vull dir, si demà plou, no és que fem un net i haguéssim de tornar a començar, sinó que té un temps que es va diluint amb el temps, el fet que sigui granulat et permet aquest efecte, i estem parlant de dosis molt i molt petites. No té ni cap afectació amb les aigües residuals que acabaran arribant amb el temps, ni res. És un plaguicida que afecta directament a les larves dels mosquits aquàtics. I un d'aquests és el mosquit tigre. Llavors el que ataquem és la larva del mosquit, que no pugui acabar de fer tot el seu procés de transformació. El problema del mosquit tigre, respecte a altres mosquits, és que la femella pot posar ou, posa l'ou en condicions seques. Quan plou és quan comença el procés de transformació. D'aquí ve que també pots estar en una temperatura seca que no hi hagi tants mosquits, i la primera pluja es posa de manifest l'aflorament de mosquits tigre, perquè en 6 dies el mosquit fa el seu procés, passa d'ou a mosquit.